Hola, bon dia. Em dic Rosa, soc infermera de la Unitat de Medicina Preventiva de l'Hospital Universitari Joan XXIII. Experiència professional? Doncs tot el que pot donar de si 45 anys treballats en l'àmbit hospitalari. Experiència en aquest mitjà de comunicació audiovisual? Zero. Bé, si parlem de programes de prevenció i control de la infecció nosocomial, sens dubte hem de parlar de les precaucions estàndard, de la higiene de mans, de l'ús dels equips de protecció individual i també del maneig de pacients amb malalties infeccioses. Nosaltres avui, amb aquesta filmació, ens centrarem en la higiene de mans i amb l'ús dels equips de protecció individual. Per què hem de continuar veient aquest vídeo? Doncs perquè tot té el seu què i el seu com. Penseu que una incorrecta higiene de mans i un mal ús dels equips de protecció individual el que pot fer és incrementar el risc de contagi tant per nosaltres com pel propi pacient. Bé, ara ens pararem uns segons amb aquesta diapo perquè hem de visualitzar molt bé quins són els passos, quina és la seqüència que haurem de fer al moment que ens haurem de col·locar els equips de protecció individual. La seqüència aquesta és molt important i cal que la tinguem molt interioritzada. Comencem ja amb la filmació pràctica de com ens posarem els equips de protecció individual. Aquí tenim a la Judit, infermera de Medicina Interna. Ella ens ensenyarà, ens mostrarà pas a pas de com ens hem de col·locar els equips de protecció individual. Ara comencem ja amb la filmació. Primer que tot i abans que res ens haurem de recollir el cabell. El cabell ha d'estar degudament recollit. Començarem ja pel primer pas, que és la higiene de mans. En aquest cas l'estem fent amb aigua i sabó. És una tècnica que l'ensabonat ha de durar com a mínim 20 segons i ens podem ajudar amb els pòsters que tenim editats del Departament de Salut de quina és la tècnica pas a seguir. Ens esbandim les mans, ens les jugarem amb paper i una vegada les mans eixugades tancarem l'aixeta amb el paper utilitzat. Com veieu, hem de tindre també dintre de l'habitació un cubell de rebuig on tirarem el paper. Bé, una cosa important, abans de col·locar-nos els equips de protecció individual, ens haurem d'assegurar de tindre una tauleta on disposarem de tots els estris necessaris dels que necessitarem o precisarem per col·locar-nos. Aquí tenim la Judit ja, que és en el pas 2, on es col·locarà la bata. Com veurem, una vegada posada les mànigues, ens la lligarem darrere del coll, tant si és amb cinta com si és amb velcro, i seguidament, tot i l'embolic que hi ha una mica perquè cada dissenyador té el seu model, ens lligarem les cintes al costat lateral del cos, per tal després puguem facilitar la retirada. Aquí la Judit es posarà la protecció respiratòria, en aquest cas està utilitzant una mascareta de model, la mascareta quirúrgica model 2R, que és la que ens protegeix de microorganismes que ens transmeten per gotes. Això és gotes de més de 5 micres. S'està comprovant que quedi completament ajustada al tabic nasal i ajustada al contorn facial. Seguidament, ara s'està col·locant la protecció respiratòria de la mascareta tipus FFP2 o també podria ser una FFP3. La veiem com fa inspiració-expiració per comprovar que s'adapta completament a lo que és el tabic nasal i tot el que és el contorn facial. Inspira, expira i ara ens mostra com
El mateix, una FPP2, FP3, però amb un altre disseny i un altre model. Efectivament, també torna a comprovar que estigui ajustada al tabic nasal, el contorn facial, i ara aquí la veiem com inspira, expira i fa el 3 de fuita per comprovar que està completament sellada el contorn facial. Per dalt i per baix no hi ha cap fuita d'aire. També comprova que la vàlvula d'exhalació funciona correctament. Finalment, la Judit, continuant amb la protecció respiratòria, es torna a posar una mascareta quirúrgica 2R i es posa com a quart pas les ulleres antiesquitxades per protecció ocular. I ja, per acabar amb la col·locació de l'equip de protecció individual, per últim, es col·loca els guants. Aquests guants han de quedar per damunt del que és el puny de la bata, de tal manera que la pell de la canell ens quedi completament coberta. Amb aquests guants, en aquest cas els guants són una talla petita i això ho fa una mica complicat. Paro? No. Molt bé, Judit, ànim, paciència, que tot el seu què. Bé, ara ens mostra, no? Guants degudament molt ben posats, ok, correcte. Fem una revisió, bata correcta, protecció respiratòria correcta i protecció ocular correcta. Molt bé, ok. Llest per atendre el pacient. Ella ja es disposa a entrar a l'entorn del pacient, que és dintre de l'habitació. Bé, ara ens parem uns segons amb aquesta diapositiva per veure i visualitzar i interioritzar quins són els punts de retirada dels equips de protecció individual. No sé si us he dit abans que, clar, el disseny dels equips de protecció individual estan molt bé, però un mal ús dels equips pot contribuir i pot incrementar que el risc de contagi sigui superior tant pel personal sanitari que l'utilitza com pel pacient. Llavors, prestem molta atenció a quines són les tècniques i els passos en la retirada d'aquests equips de protecció individual. Aquí s'està retirant els guants. Els guants sempre serà la part més contaminada de l'equip de protecció individual, que és la que haurà estat més directament en contacte amb el pacient. Per tant, és molt important tindre l'habilitat de fer aquesta retirada el més correcta possible. Necessitem, com veieu, un cubell de rebuig i directament retirarem els guants. Seguidament ens descordarem la cinta de la cintura, ens descordarem la cinta darrere el coll i ens retirarem la bata amb tanta cura com per no entrar en contacte nosaltres ni la pell en la part frontal de la bata, que és la part que estarà més contaminada. Com veiem, el rebuig d'aquesta bata és molt important per tal de quedi degudament col·locada dintre del cubell. Finalment, tornarem a fer una higiene de mans . Com veieu, a la sortida de l'habitació també disposarem d'una tauleta amb el producte de base alcohòlica per fer la higiene de mans i també amb una bandeja o batea on deixarem el material que nosaltres haurem de reutilitzar en disposició de poder fer-li una desinfecció abans d'utilitzar-lo un altre cop. Una vegada fora de l'habitació, haurem de tornar a repetir la higiene de mans. Alto, Judit. Aquestes mans, abans d'entrar en contacte, d'apropar-nos a la cara i retirar la protecció ocular
i la protecció respiratòria, sempre, sempre, sempre haurem de tindre molta cura d'haver descontaminat les mans. Recordem, tant la boca com el nas com la mucosa dels ulls són portes d'entrada de microorganismes. Per tant, higiene de mans correctament abans d'apropar-nos a aquestes mans per retirar-nos la resta dels equips de protecció individual que ens queden per retirar.